Amb instal·lacions com aquest The Ship del britànic Brian Eno, la Fundació Antoni Tàpies obre les portes a la música i als sons, protagonistes de l'exposició Interval, Accions Sonores. Del 7 de novembre al 15 de febrer, les obres de 16 artistes conviuran amb les de Tàpies, un apassionat de la música que tenia un interès especial per les propostes més radicals i avançades. La mostra combina instal·lacions sonores, vídeos, concerts i fins i tot un programa de ràdio. Durant més de 3 mesos, partitures i altaveus farciran l'espai expositiu dels sons més variats, des d'elaborades composicions musicals a enregistraments dels sorolls del muntacàrregues o de les veus de les dones de la neteja.